bienvenida a la reunión quincenal de la APE, la Alianza contra la Pobreza Energética. A partir de ahora, APE es una herramienta que os va a ayudar a solucionar la situación en la que os encontréis. Ya sabéis que no estáis solos ni solas. Es muy importante que expliquéis la verdad, que expliquéis de manera ordenada en la situación que os encontráis. Lunes lo que hice, martes a dónde fui, miércoles con quién hablé, jueves con quién volví a discutirme, viernes el desespero que tuve. Comprendemos la impotencia y desesperación que la situación conlleva. Pero pensad que la mayoría de las personas a las que vais a hablar hemos estado o estamos en la misma situación que os encontráis. Es importante que expliquéis la verdad y de manera ordenada. Pensad que en unos minutos hemos de entender la situación en la que os encontráis para poder ayudaros. Aquí no hacemos milagros, pero sí os ayudaremos con asesorías y tutorías de acompañamiento. Cuando hay que ir a un suministro, a una oficina, presentar quejas, demandas, lo que sea. Os damos la bienvenida a la plataforma APE y a partir de ahora os ayudaremos en lo que podamos. Hola, bona tarda. Soc la Maria i soc de Barcelona. M'he assabentat d'aquesta reunió per una veïna. És la primera vegada que vinc i no sé per on començar. Perdó, A veure... Farà aproximadament uns 5 anys que tot va començar. Abans tot anava bé. Maria! Boníssima! Quina fixa! Fins i tot es veu
Recorda que la Martina avui té natació. Intenteu arribar aviat. A veure si veieu el Xavier despert. Perquè avui el posarà a dormir molt d'hora. No vull que ens dongui la nit. Ho intentaré, però sempre es vol quedar jugant una estona més al parc. Llavors, aprofita per anar al súper. Manquen, a veure, iogurts i mantega. D'acord. Adéu. El Xavier i la Martina ja dormen. Està el teu plat al microones. Ai, com vegis la Martina. Està tan emocionada amb la festa del seu aniversari. 4 anys. Com passa el temps. Ha decorat l'habitació i ha fet invitacions personalitzades amb un gargot per cada convidat. I sort que ha arribat a temps, perquè el Xavier ha tingut la gran idea de pintar la paret amb un rotulador. Tu creus que amb un pastís serà suficient? Te'n pots encarregar tu de la pinyata? M'han acomiadat. No surten els números. No sé com ho farem el mes vinent. El que cobrem del subsidi va directament a pagar la hipoteca. Em vaig a buscar l'estufa. Fa 6 mesos que no paguem les factures. A veure. Oi que és autèntic? Ho ha fet la Martina i el Xavier. Són uns artistes. Vinga, no et preocupis tant. Estem gastant tan poc. Ui. Espera, vaig a mirar. Crec que és general. Sí, no hi ha ni un fanal encès. I a l'edifici del davant no hi ha llum. Has vist? Ara ho penso. Estan fent obres des de fa dies al carrer. Segur que té a veure. Ja. Però la propera podria ser més llarga. Ja estem sense gas. No ens podem quedar sense llum. Hem de trobar la manera de posar-nos al dia. Ens han denegat la beca de menjador. Es veu que han augmentat les sol·licituds. Però no et preocupis, perquè entre la meva mare i la tieta tenim tots els migdies coberts. Santi, quan li explicarem a la família? No. Això és cosa nostra. Ens en sortirem. He pensat que puc tornar a treballar. El Xavier ja està gran i la meva mare ens pot donar un cop de mà. No, tu no. Ja tens molta feina aquí a casa. A més, de què treballaries? Vas tancar la botiga. A vegades penso que va ser un error traspassar la botiga. Anava tan bé el negoci. Doncs
Doncs puc treballar de dependenta a qualsevol negoci. No, tu no. Ja trobaré jo alguna cosa. En realitat soc massa gran per trobar feina del meu. Massa qualificat per fer cursos de merda. Llavors, la formiga es va trobar un pèsol. No es podia creure la sort que acabava de tenir. Va mirar cap a un cantó, cap a l'altre, i no va veure ningú. I és que un pèsol és tan gran per una formiga? Podia alimentar tota la família. Bona nit, tresors. Sant Magí, feu-la dormir. Sant Joan, feu-la ben gran. I demà què ens explicaràs? El conte de la sopa de pedres. I t'inventaràs una teoria que llevar pedres va bé pel calci, no? Doncs potser sí. Maria, això és patètic! Portem setmanes fent vida al menjador. És la manera d'aprofitar l'escalfor. I a la Martina i al Cedit els hi encanta. Sí, tenim tanta sort, som tan afortunats. Mira, els fanals semblen estels i ens enlluernen a la foscor. Demà tinc una entrevista de feina. Molt bé. Em vaig al lavabo. A cagar. Hola, què li poso? Molt bé. 2 burgers con queso. Voldrà patates? Beguda? 2 coles. Postre? Molt bé, seran 14,50. Maria, Sí? digui'ns qui és l'oferta del mes. Ai, és veritat. Et pots quedar un parell d'hores? Avui? Sí, hi ha algun problema? No, cap. L'oferta del mes és un menú complet amb gelat de postre. Maria! Sí, Francesc? Que em portes un got d'aigua? És l'hora de la pastilla! Ja vinc. Segui aquí. Ara em toca la petita i rodona. Aquesta és per després de sopar. Tingui. Moltes gràcies, maca. Estaré fent al lavabo. Qualsevol cosa em crida. D'acord. Bon dia. Bon dia. Vostè dirà. Ah, sí. Aquí té. Fa 6 mesos que no paguen les factures. Sí, precisament li volia parlar d'això. Estem passant una mala temporada i no les podem pagar. Senyora, això s'ha de pagar. Nosaltres, si vol, li podem fraccionar. No les podem assumir. Ha mirat d'anar a serveis socials? És que això no és el nostre problema. Senyora, si no pot pagar-ho, per què contracta aquest servei?
volia comentar que ens han tornat a denegar la beca de menjador i volia saber si ens poden ajudar, perquè no la podem assumir. I també volia saber com està el tema del bo social, se'n recorden? El bo social està en tràmit, que t'ho vaig dir l'última vegada. Estem esperant la confirmació. I quan sabrem alguna cosa? Bueno, en principi cobriu els requisits com a família vulnerable. I el de la beca menjador ja et diré una cosa. Mira, fora donaran tíquets de menjar de Càritas, d'acord? El següent, sisplau. Sí. Hola. I els nens? Estan a casa de pare. Ah. Han anat a sopar i també es quedaran a dormir. Podies haver fet una rentadora. O haver recollit la cuina. Santi, faig 12 hores diàries, solapant feines. Arribo molt cansada a casa. No puc encarregar-me de tot. Que no veus que el pis fa fàstic? I a més, aquí tancant no solucionarà res. Per què no comparteixes amb algú? Tens família, amics... Ja he sortit. He anat a buscar feina i no em volen enlloc. No ho comparteixo perquè no vull donar pena. Al fons no està contenta, oi? Què se sent portant els pantalons de casa? T'has parat a pensar per un moment com em sento jo? Com em sento quan em miren els meus fills? Creus que és fàcil sentir que no vols per res? Més faltes tu aquí telegrama! I t'has parat tu a pensar el que s'està amb algú que ha llançat la tovallola? Avui tenim el president d'una empresa elèctrica. Com ja saben, el tema d'avui és la pobresa energètica, un problema que afecta cada vegada més persones al nostre país. Un dels motius pels quals moltes famílies no poden pagar les seves factures és degut a la pujada continuada, any rere any, dels preus d'aquestes. Abans de res, volíem agrair-li que hagi acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies a vostè per haver-me convidat. I efectivament, any rere any, la factura de la llum ha augmentat. Però si mirem els diferents conceptes que engloben la factura veurem com els diferents costos fixos més d'un 60% costos regulats. Per tant, depenen de l'Estat i no de les empreses elèctriques. Està dient que desvincula completament l'activitat de la seva empresa de la pujada d'aquests preus? Sí. És curiós, perquè si veiem on van destinats els diners recaptats, veiem que van principalment destinats a les elèctriques. Per tant, d'alguna manera, sí que tenen a veure amb la pujada d'aquests preus, ja que són ells les que se'n beneficien. Les empreses elèctriques no se'n beneficien. Aquests costos van directes a sufragar els perquè les empreses elèctriques cal remarcar una impecable organització dels serveis i infraestructures energètiques. Hem parlat dels preus regulats, però perquè les espectadores puguin entendre millor a què ens referim quan parlem de tot això, tinc a les meves mans una factura elèctrica del mes d'octubre. Com podreu comprovar, els preus regulats, principalment els de la potència contractada i els impostos, suposen el 70% del preu total. Aquesta és la factura de la Maria Rosa, una dona de 84 anys que viu sola en un pis on la calefacció i la cuina funcionen amb gas.
El mes d'octubre va pagar 127 euros de llum. Un preu una mica elevat per una llar on només viu una persona, no creu? Veient que la potència contractada és superior a la que necessita i que va ser assessorat per un comercial de la seva empresa. És aquesta una pràctica habitual entre els comercials? Els nostres comercials sempre assessoren la potència òptima contractada als clients. De fet, són els clients que els aparells que tenen a casa. Tanmateix pot ser que no utilitzin o posteriorment deixin d'utilitzar. Al cas concret de la Maria Rosa hi ha molts factors a tenir en compte. I què n'opina vostè de la possibilitat de que siguin les empreses subministradores les que assumeixin aquest deute, ja que són empreses que estan acumulant uns beneficis per la gestió d'un dret fonamental com és l'aigua i l'energia? No veig el problema que una empresa privada generi beneficis en un sistema de lliure mercat. Nosaltres no considerem just que les elèctriques, com qualsevol altra empresa privada, que ofereixi un servei o un producte, com podria ser una llauna de sardines, assumeixin aquest deute. Està equiparant el consum mínim i bàsic d'aigua i d'energia a una llauna de sardines? Un sistema de lliure mercat. Sap vostè que aquestes persones que han acumulat un deute viuen en una angoixa permanent? I que aquesta situació es veu agreujada per l'assetjament i les amenaces telefòniques que reben per empreses de recobrament subcontractades per les elèctriques, incloent la seva? He de deixar clar que la meva empresa no assetja ni ha assetjat mai a cap persona per no poder pagar les seves factures. Tanmateix, considerem necessari informar aquelles persones dels seus impagaments. O vostè no faria el mateix si algú no tingués diners? Moltes gràcies! Una entrevista molt clarificadora. Ens ha quedat molt clar quina és la seva visió sobre la pobresa energètica. Ara donarem pas a la secció de cultura. Anirem fins a Berdiche, on una infermera, l'Antònia Castro, ha dut a terme un projecte sobre relats literaris amb... ¿María? Sí, soy yo. Mire, le llamo del Departamento de Vulnerabilidad de Gas Natural. El motivo de mi llamada es por unas facturas impagadas. ¿Le hemos llamado ya? En realidad ya me han llamado 3 veces hoy. Ah, o sea que ya le hemos informado. Sí, gracias. ¡Ring! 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 ¿Sí? ¿María? Yo misma. Encantada de saludarle. Mire, le llamo del Departamento de Vulnerabilidad de Gas Natural.
El motivo de mi llamada es que a fecha de hoy hay unas facturas impagadas. Son 436 euros. Le llamo para fraccionar el pago y dividirlo en cómodos meses sin ningún tipo de interés. Serían 18 euros en 2 años. ¿18 euros en 2 años? Mire, es que ahora 18 euros no los podemos pagar. A mi marido se le ha terminado el subsidio y solo trabajo yo. Tenemos 2 criaturas. ¿Sabe? No llego ni a los 1000 euros. Y ya solo con la hipoteca se nos van 600. ¿Me entiende, verdad? Pero no puede hacerse cargo de un poquito, no sé, de unos 10 euros. Mire, es que ahora 10 euros nos supone muchísimo. No podemos pagar las facturas y hacer frente a la deuda. A ver, yo lo que no puedo hacer es hacer desaparecer sus facturas. ¿Ha mirado de ir a servicios sociales a que le paguen una ayuda? Sí, a servicios sociales ya he ido. Nos han pagado la mitad, pero no nos lo pueden pagar todo. Mire, lo que yo no quiero es generar más deuda con vosotros. Buenos días, soy Matías, de la asesoría Colecta, de Endesa. ¿Ha ido a servicios sociales por el tema de las facturas? Sí, he ido a servicios sociales y nos han pagado la mitad, pero no nos lo pueden pagar todo. ¿Y sabe? La verdad es que tengo mucho miedo. Tengo miedo de que nos corten la luz. Tengo miedo de lo que nos pueda hacer Endesa. Pues sí, le pueden cortar la luz y le pueden quitar el contador, porque es de ellos, es de Endesa. Nadie le puede dejar dinero. ¿Usted trabaja? Sí, yo trabajo, pero lo que gano nos da para subsistir. ¿Ustedes qué medidas toman en situaciones como esta? Pues mire, si usted no paga, lo primero de todo, se le ponen los intereses de demora, que se le incrementan en la factura pendiente. Luego también le ponen una lista de morosidad pública. Y entonces, no sé, por ejemplo, si usted necesitara comprar algo como un triste microondas, pues no se lo dan. Luego, si Endesa quiere, también le pone un monitorio, que tarda unos 15 días y son 3.000 euros, que habría que incrementar a la deuda. ¿Y entonces qué nos puede suceder? ¿Nos cortarían los suministros? Sí, le cortan los suministros, le quitamos el contador y se tendría que dar de alta con otra compañía. Y pagar esa alta. ¿Hola? Vengo a hacer la lectura del contador. Soy el de la luz, ¿me puede abrir, por favor? ¿Hola? Soy el de la luz. Vengo a mirar el contador, ¿me puede abrir, por favor? ¿Hola? ¿Hay alguien en casa? ¿Hola? Soy el de la luz. Vengo a mirar el contador, ¿me puede abrir, por favor? ¿Me puede abrir la puerta, por favor? Hola, bon dia. Santiago Ferrer? Sí. Encantada. Miri, ens ha arribat els resultats de l'analítica i ha sortit el colesterol una mica alt. Però això no és el que més em preocupa. El que em preocupa és que té la tensió molt alta. Per una banda, volia saber si ha tingut algun canvi en la seva alimentació i si ha viscut alguna situació d'estrès últimament. Fa 2 setmanes que menjo entrepans de full.
Gira't. Tanca els ulls. No miris, No miris, ho veuràs ara. No miris. Ara! Hòstia! Ai, que xulo! He notat la primera acció de l'APE. Ha estat tan emocionant. Hi havia tanta gent. Hi ha un munt de persones afectades. No som les úniques. No hem fet res malament. I no tenim res de què avergonyir-nos. Has cuinat? Sí. He anat al banc d'aliments. Maria, que moltes gràcies. Moltes gràcies per ser tan valenta i tenir-te tan pena. Mai més seré una gara. Aquesta és per tu. Es reuneixen cada 15 dies. Vindràs? Sí. Va, explica'm, com ha anat? Ha estat increïble. Era com si les samanites fossin les capes d'heroïnes. Heu entrat allà dins? Era com si no tinguessin por. Hi havia com una energia de germanor. No sé com dir-t'ho. De sobte l'he sentit. Os damos la bienvenida a la plataforma APE y a partir de ahora os ayudaremos en lo que podamos. ¿Hay alguna persona afectada más que quiera compartir su historia? Moltes gràcies per haver vingut. Volia començar amb agraïments. Amb agraïments a Enginyeria Sense Fronteres per haver-nos fet aquest encàrrec. A l'APE per haver-nos obert la seva porta i haver compartit les seves històries. Me cachis? També a Can Masdeu pel recolzament, per haver-nos deixat l'espai on poder fer aquest espectacle, per tenir un espai que no és fàcil, un espai on poder crear, a l'Harmonia per poder aquí estrenar, i després un cúmul de persones com la Nat, que ha fet el disseny de llums, el Gerardo, que ha estat mano a mano i és qui tira, que és el tècnic de Xucrut, a la Fragel, que ha fet la música, a l'Elis, que ens va donar un cop de mà un dia que havíem de fer un passe, al Tinxo, que ha estat fent fotos, a la Dolo Navas, que és qui ha fet realitat somnis com portar R2D2 aquí a escena, com unes sabates que es poguessin menjar. I aquí em deixo. I a totes vosaltres per haver vingut.
La idea és que dona pas després a un debat. Avui potser no serà un debat, però sí que volem convidar a la Maria, de l'APE, com a portaveu de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, per si teniu també, no sé, si voleu fer alguna pregunta sobre l'espectacle o sobre el contingut, però abans que ella potser farà una petita presentació. I el Bernat. Bueno, jo em vaig emocionar en la preestrena, doncs ara m'ha trobat a passar. Aquesta obra és una obra que m'ha encarregat, com deien Xucrut Teatre, Enginyeria Sense Fronteres, i per això de fet ha pujat el Bernat una mica per explicar per què sorgeix aquesta idea i per què Enginyeria Sense Fronteres encarrega aquesta obra. Havia de començar agraint a totes per haver vingut, la gent d'Aliança contra la Pobresa Energètica, la gent d'Enginyeria Sense Fronteres, que m'esdeu que ha vingut també molta gent, i tota l'altra gent, amics, familiars i gent que potser no ens coneix absolutament de res i que esteu aquí també, totes benvingudes. No sé si Bernat vols explicar una mica la part d'ESF. Doncs la idea d'aquesta obra va sortir del grup d'energia i extractives d'Enginyeria Sense Fronteres. També amb la idea de poder explicar el tema de la pobresa energètica que afecta a una de cada 10 persones a l'estat espanyol des d'un punt de vista no tan tècnic com el que estàvem acostumats. Ja que ja havíem fet informes sobre aquest tema, que els teniu a la web si voleu mirar-vos d'Enginyeria Sense Fronteres, i des d'un punt de vista més entretingut i que pogués captar més l'atenció del públic en general. I com ja he comentat, ha sigut el treball conjunt també de Xucrut Teatre amb l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Això una mica també la vinculació d'ESF amb l'APE, Enginyeria Sense Fronteres és una ONG d'extracció de desenvolupament, tenim projectes al sud, a Amèrica Llatina, a l'Àfrica, però tot i que el nom suggereix Enginyeria Sense Fronteres, algo com molt tècnic, nosaltres sempre el que fem en aquests països i fem aquí també és intentar donar suport a moviments socials, i això és el que fem també des de les campanyes, tant d'aigua com d'energia, donar suport a moviments socials com l'Aliança contra la Pobresa Energètica, Aigua és Vida o la xarxa per la sobirania energètica. L'APE, per qui no ens conegueu, existim des del 2014 i sorgim una mica perquè entitats com Enginyeria Sense Fronteres i altres portaven molts anys parlant del model de gestió d'aquests serveis, de l'aigua, de l'energia, que hi ha unes transnacionals que controlen el mercat, que estan fent negoci, que estan mercantilitzant drets, però era un discurs que ens enteníem entre nosaltres, però costava molt sortir a la ciutadania. I a més vam veure que un dels impactes més clars d'aquests models era precisament els talls de subministrament, el tall de llum, el tall d'aigua, i nosaltres no teníem contacte amb gent que estava en aquesta situació. Llavors vam anar a parlar amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, amb la PA, i ells ens van dir sí, la nostra gent no pot pagar la hipoteca, ara comencen a no poder pagar el lloguer tampoc i, a més, tenen problemes per pagar les factures d'aigua i llum, tenim talls, no sabem què fer. Nosaltres ja tenim uns superenemics, els bancs, fons voltors, les grans immobiliàries, etc., però no podem, a més, lluitar contra les elèctriques, les empreses d'aigua, etc. Llavors, evidentment, de la mà de la PA, doncs, el 2014 formem l'APE. Un dels espais més importants de l'APE és precisament l'espai de l'assessorament col·lectiu, que és com comença l'obra, con José Luis, por eso era tan importante que viniera hoy. Que és un espai que jo crec que a l'obra es veu molt clarament
que precisament el que intenta és treure aquesta sensació de solitud, de culpabilitat, d'això és un problema meu, etc. I a l'intentar explicar que no, que això és un problema d'un sistema que afecta moltíssima gent i només el fet de veure que hi ha altres persones que han passat pel mateix que tu ja et dona una altra forma d'enfrontar el problema. I aquesta famosa paraula de l'empoderament, doncs en aquest assessorament col·lectiu es veu molt clar. La persona que arriba el primer dia moltes vegades quasi no pot parlar, està molt fet a caldo, al cap d'uns mesos és la mateixa persona que està acompanyant a una família que acaba d'arribar, a la subministradora, i està dient aquí has de fer un bo social, l'intercanvi regular, i utilitzem unes paraulotes que mai ens haguéssim imaginat que sabrien. Què més? El tema del gènere, com explicava una mica el Bernat, això també ho hem vist molt a les assemblees, que majoritàriament són dones les que participen a les assemblees, majoritàriament són dones les que estan al capdavant del moviment i estan defensant els seus drets. Llavors, jo quan vaig veure l'obra, per mi és com un homenatge a totes les dones de l'APE, a la lucha de cada dia i per això m'emociono quan ho veu. I una altra cosa molt important, o sigui, hi ha escenes a l'obra que són heavy, són molt dures i són reals. Per exemple, la trucada telefònica de l'assetjament, l'última trucada és real, és transcrita tal qual una gravació que vam fer d'una trucada. Llavors, i a més, la situació que s'explica aquí és una situació molt dura, però hi ha gent que encara està patint situacions encara més dures i més complicades que aquestes, que malauradament no és una ficció, sinó que les situacions que hi ha aquí són reals. Ja està, no foto més rotllo. Moltíssimes gràcies a totes, moltíssimes gràcies a Josep Teatre, perquè realment jo crec que han agafat superbé el que és l'APE, l'essència de l'APE i de les dones de l'APE. Apagada, ni set ni fred ni foscor.